Joan Martí Mendoza tornarà a visitar el nostre municipi el proper 8 de febrer i és que serà de nou el conferenciant en la xerrada que s'oferirà a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet. Aquesta conferència es troba dins del cicle febrer musical que des del Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant, l'antena del coneixement de la URB al municipi i l'Ajuntament es porten a terme durant aquest mes de febrer. Dintre les activitats del febrer musical, el proper dia 8 de febrer, hi haurà una xerrada sobre Antoni Vivaldi, el capellà Pell Roig, a càrrec de Joan, Martí, Joan Maria Martí, que ja va fer la primera conferència del cicle. No són conferències a l'estil clàssic, sinó que són conferències i audicions tot barrejat. És una conferència amb exemples pràctics. No és només anar a escoltar una xerrada, sinó que anar a disfrutar també de la música. Així, la xerrada anirà sota el títol Antoni Vivaldi, el capellà pel roig, i s'endinsarà en la música barroca italiana i el funcionament de l'òpera comercial i la creació de la música de consum. Antoni Vivaldi era una personalitat controvertida, capellà i empresari, la seva fama va traspassar fronteres i va tenir la protecció dels més alts mandataris de l'Europa de la seva època. La seva música era interpretada a les corts, palau, esglésies, teatres, però especialment a la Pietà, que era un orfenat femení on va treballar com a mestre de música i produir gran part de la seva obra instrumental i vocal. Es tractarà així de la segona de les conferències que conformen aquest cicle dedicat a la música perquè la música, evidentment, havíem acabat l'any passat amb xerrades de tipus històric, tot el tema de, de la història social a Catalunya, havíem acabat amb les dues xerrades commemorant el centenari del naixement de, de l'infant Pere, i ara vam creure oportú que teníem un, Teníem un deute amb el tema de la música, perquè aquí a l'Hospitalet, o al terme, hi ha una escola de música municipal des de l'any 1980, hi ha una activitat musical impressionant, i per tant havíem de fer alguna cosa en relació a la música. Joan Martí Mendoza és diplomat en Educació Musical i llicenciat en Història i Ciències de la Música. En professor de de la música al Departament de Didàctica de l'Escola de la Música.